Aprenen a fer una recepta de cuina en només 3 passos. Són usuaris de l'espai social de Montbau amb un principi de demència. L'objectiu del taller és ensenyar-los estratègies per poder continuar cuinant el màxim de temps possible. El que s'ha d'intentar quan una persona té una malaltia neurodegenerativa o un deteriorament cognitiu associat, per exemple, a un ictus o un Parkinson o una altra malaltia, és que aquesta persona continuï exercint les seves capacitats i les seves habilitats al màxim de temps possible. El taller se centra en el receptari Cuinant la memòria, publicat recentment. És un llibre de receptes fet especialment per a persones que tenen alguna afectació en la cognició, centrat en les imatges i en consells tan pràctics com apagar el gas al finalitzar, uns consells que també es treballen a l'activitat. Primer tenir-ho tot a la vista i col·locar-ho més o menys en ordre, perquè després ja mecànicament vas seguint els passos i ho tens, no és allò que t'has de posar a buscar i vas atabalat. Me parece magnífico, porque desde que estoy aquí tengo más ganas de... Me encanta, estoy deseando que llegue el día para venirme. Aquest és el primer taller de cuina per a persones amb demència que ha posat en marxa la Fundació Catalunya La Pedrera amb la col·laboració de la Fundació Alícia i la Fundació ACE. En els propers mesos i setmanes s'anirà implementant els altres 8 espais socials que té l'entitat a la ciutat i també els de la resta de Catalunya.